Divendres de físic per les jugadores del Club Natació Sabadell que tot just ara es troben en plena pretemporada. Les actuals guanyadores de la Lliga, la Copa i la Supercopa encaren la temporada amb moltes ganes i apuntant alt. Bueno, crec que aquest any tenim un gran equip, bones jugadores i crec que com a equip tenim una gran cohesió i bueno, volem optar a tot. La veritat que som molt ambiciosos en aquest aspecte i el club aposta per això. I bueno, anirem pas a pas, també és veritat que els partits i pot ser tot un món, hi ha bons equips també a nivell nacional i internacional i prepararem molt bé tots els partits. David Palma es mostra satisfet també amb la feina de les jugadores durant aquests primers entrenaments i fa balanç de la situació de l'equip. Bueno, estem ara en plena pretemporada. Penso que el positiu és que tenim el bloc que continua. Hem mantingut a les dues jugadores holandeses, no? La Marchela i la Sabrina. I ara, de cara a l'octubre, incorporem les dues jugadores americanes, la Brigitta Games i la Maggie Stephens. I la veritat que penso que tenim un bloc molt, molt compacte, amb un nivell molt alt de jugadora. I bueno, sobretot aquest mes d'octubre serà integrar sobretot a les jugadores americanes. L'equip ballesà es prepara doncs per començar a lluitar per tots els títols possibles i per esforçar-se partit a partit per fer una temporada rodona.